És per això, i a veure si aconsegueixo que això funcioni i vagi al següent, ara sí, que les opinions que a vegades diu la gent gratuïtament, oh, ensenyar per competències és un desastre, etc etc. Si mirem les dades, es poden anul·lar de seguida. Hi ha molta de gent que actualment està pensant doncs, que potser la pedagogia s'ha anat massa per la part afectiva. Les dades demostren el contrari, que quan més poses atenció a l'alumnat, millor és el seu rendiment. També podem veure que des de que s'utilitza el concepte de competències, l'educació ha millorat, i no només en quantificació. Des de l'any 2000, els objectius del mil·lenni eren escolaritzar tothom. Doncs per Espanya això va resultar en un increment de graduats de secundària. Hi havia molta gent que només feia primària, però amb aquest estudi prospectiu de que anirem cap allà, els recursos que es van posar a l'educació van ajudar que l'educació a Espanya millorés amb l'educació secundària.